Dimecres 3 d'agost. Evangeli i Salms. Lectura del llibre de Jeremies. En aquell temps, diu l'oracle del Senyor, sereu Déu de tots els clans que formen el poble d'Israel, i ells seran el meu poble. Això diu el Senyor. En el desert he concedit el meu favor al poble escapat de l'espasa, mentre Israel caminava cap al lloc del seu repòs. El Senyor se li aparegué de lluny i li deia: tinc un amor etern, per això continuo estimant-te. Encara et reconstruiré i seràs reconstruït, poble d'Israel. Encara et guarniràs amb tambors i sortiràs com una noia amb les colles dansaires. Plantaràs de nou les vinyes a les muntanyes de Samaria, i els plantadors tot plantant cantaran lloances. Un dia a la muntanya d'Efraïm els sentinelles cridaran: anem, pugem a Sió a visitar el Senyor, el nostre Déu. Perquè això diu el Senyor: crideu d'alegria, celebreu la sort de Jacob, la primera de les nacions. Proclameu que el Senyor ha salvat el seu poble, la resta d'Israel. Salm. Escolteu, estrangers, una paraula del Senyor. Anuncieu-la lluny a les illes. Els que havia dispersat Israel la plegarà i el guardarà com un pastor al seu ramat. El Senyor ens guardarà com un pastor al seu ramat. El Senyor ha redimit Israel, l'allibera de les mans dels més forts. Vindran a les altures de Sió cridant de goig, sota la llum de l'abundor del Senyor. El Senyor ens guardarà com un pastor al seu ramat. Dansaran d'alegria les noies i estaran contents joves i vells. Canviaré el dol en dies de festa, els consolaré de les penes i els alegraré. El Senyor ens guardarà com un pastor al seu ramat. Evangeli. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps Jesús es retirà a la regió de Tir, de Sidó, i sortí d'allà una dona cananea, cridant: Senyor, fill de David, compadiu-vos de mi, la meva filla està endimoniada. Jesús no li contestà ni una paraula, però els deixebles li demanaven: despatxeu-la d'una vegada, només fa que seguir-nos i cridar. Jesús els respongué: únicament he estat enviat a les ovelles perdudes del poble d'Israel. Ella vingué, es prosternà i digué: Senyor, ajudeu-me. Jesús li respon: no està bé de prendre el pa dels fills per a tirar-lo als cadells. Ella li contestà: és veritat, Senyor, però també els cadells mengen les engrunes que cauen de la taula dels amos. Llavors Jesús respongué: dona, quina fe que tens! Que sigui així tal com vols. I a l'instant es posà bona la seva filla. Sisplau, subscriu-te al canal i dona like a aquest vídeo. Gràcies.